estalviaran diners, estalviaran problemes, estalviaran dolor a gran part de la societat. Si busquen confrontació i actuar de forma autoritària tirant la gent al carrer, tindran problemes, tindran conflictes, tindran problemes al carrer i tindran problemes en els tribunals, perquè també en els tribunals anem a lluitar per acabar. La sentència deixa ben clar que els únics, per molt que mentixen, que no han volgut negociar així, són la direcció de l'empresa i els responsables polítics que els han donat les instruccions. Per molt que insistixen que així han hagut dos que no han volgut negociar, és mentida, una mentida establida en la justícia. Quan negociarem l'ERO, el contracte programa no existia i diem esperem el contracte programa i quan el vegem els diners de què disposa la Generalitat, nosaltres farem propostes per ajustar-nos a ell. No ho vam voler fer així. Ara coneguem el contracte programa i ara diguem compartim entre tots els treballadors els sacrificis que facin falta per ajustar-nos als diners de la Generalitat. Si no ho volen fer és perquè tenen altres interessos polítics que no poden confessar. Nosaltres podem confessar cada cosa que fem perquè la demostrem cada dia amb la nostra professionalitat. En aquest moment tots som treballadors de Radio Televisió Valenciana, tots estem en el mateix barco i tots anem a defensar aquesta empresa. Companys, companyes, anem a lluitar per aquesta empresa i per tots els llocs de treball fins al final. Això té tot l'aspecte d'acabar desgraciadament en un tancament patronal, en un ERO d'extinció i segurament en els tribunals de justícia una altra vegada, és a dir, que això pot fer-se de nou prou llarg. Així que el que vos podem dir des del comitè d'empresa és que hem lluitat per la justícia de 950 treballadors, 952 treballadors, i ara anem a lluitar per la justícia de 1.600 treballadors. La Direcció General ens va remetre ahir, passat per registre d'entrada amb el segell, la comunicació a la Tresoreria de la Seguretat Social de l'alta dels 952 treballadors afectats per l'ERO nul i que han sigut readmesos. La direcció ens acaba de comentar que este mes, quan acabi este mes, els treballadors de Radio Televisió Valenciana afectats per l'ERO cobraran 6 dies de nòmina d'esta casa des del dia 25 fins al dia 30 com a treballadors de Radio Televisió Valenciana i els primers 25 dies del dia 1 de novembre fins al dia 25 de novembre aneu a cobrar-lo encara com a treballadors aturats. A partir d'ahir s'obrirà un termini perquè sabeu que l'alta, o en realitat l'anul·lació de la baixa, es produeix des del mateix dia que vau eixir per la porta, és a dir, heu estat d'alta sempre. Hi haurà un intercanvi de comptes, és a dir, els treballadors hauran de tornar la liquidació, l'empresa els haurà de pagar els salaris de tramitació i els treballadors hauran de tornar-li a la Seguretat Social els diners indegudament cobrats per la prestació per desocupació perquè ningú ha estat desocupat. Com es farà això? Doncs molt senzill. La prestació per desocupació se la detraurà l'empresa Radio Televisió Valenciana dels salaris de tramitació dels treballadors i serà l'empresa Radio Televisió Valenciana qui la pagarà a la Seguretat Social. Tot i això, les pròximes setmanes rebreu una carta de la Seguretat Social que vos comunicarà que heu cobrat indegudament les prestacions per una causa no imputable a vosaltres, que és per la impugnació d'una demanda col·lectiva de tot aquest procés judicial, que per tant heu de tornar aquesta quantitat i que serà l'empresa qui detraurà aquesta quantitat dels vostres salaris de tramitació. També rebreu una comunicació de la Secretaria de la Seguretat Social que vos remet a la Secretaria de la Sala Social del TSJ confirmant la sentència i la fermesa de la sentència des del dia en què aquesta sentència és ferma per al vostre coneixement. L'empresa ha dit que per a poder liquidar tots aquests conceptes necessita un temps. Nosaltres, a partir del moment de l'alta dels treballadors que elaboreu en els pròxims dies, és a dir, està comunicada, doneu uns dies a la Seguretat Social, però ara ja és cosa de la Seguretat Social, tampoc tenim massa pressa, anem a no tindre massa pressa per la liquidació, perquè en aquest moment, d'una forma general, són bàsicament els treballadors els que deuen diners a l'empresa, perquè en una situació normal, en una antiguitat
relativament bona en aquesta empresa, anem a suposar de 15 anys en aquesta empresa, tots heu cobrat l'equivalent a un any de salari. Per tant, com no heu estat un any fora d'esta casa, lo normal és que sigueu els treballadors és que encara torneu diners, que encara quedeu diners a l'empresa i a la Seguretat Social. Per tant, aquesta distància, diguem, d'un mes per a fer els comptes és algo que als treballadors mos ve bé per a poder ajornar un poc la liquidació i arribar a un final en què les liquidacions queden clares i concretes. Ens espera una llarga batalla a partir d'aquests moments. En els pròxims mesos, segurament en aquesta casa encara, en tot el procés de l'ERO d'extinció, però a partir de la nostra eixida segurament haurem d'esperar que els tribunals es pronuncien i anem a viure de nou tots pendents del que passa en aquesta casa. Fa molts mesos, els que se n'anaren per la porta, vau escoltar una frase meua que jo vaig dir moltes vegades. Crec que tots els que se n'aneu per la porta teniu una vidrioleta virtual que posa Radio Televisió Valenciana. No la veieu perquè és virtual, però està ahí, heu de conservar-la perquè un dia anirà donant coses. Bueno, doncs en aquests moments tots els treballadors d'esta casa crec que tenim una vidrioleta virtual que està ahí i que hem de protegir i cuidar per a que un dia ens doni la justícia que anem a reclamar segurament en els tribunals perquè desgraciadament crec que estem abocats a anar als tribunals. Companys, companyes, ànim, endavant i a per totes. Fa anys estaven molt preocupats de com aconseguir que la societat valenciana donara suport a esta televisió. Tots dubtaven que després de lo que ha sigut la història d'esta casa trobarem en la societat suport. 2 anys després està claríssim que l'hem aconseguit i la manifestació de fa 15 dies va ser tota una demostració de que hem aconseguit donar totalment la volta a la situació. Si en aquell moment demanàvem dignitat, ara demanem orgull. L'orgull d'haver fet un pas que no té tornar a fer, companys. Crec que és el moment de sentir-nos orgullosos com a treballadors, orgullosos com a valencians de lo que hem aconseguit. I el comitè d'empresa, una altra cosa que va fer i no va a avisar en un moment, és evitar que amb tot això aconseguisquen fer desaparèixer les proves dels saqueig, les proves del robatori que ha hagut en aquesta casa. Això no pot desaparèixer, això d'acabar eixint a la llum ja ha eixit molt i ha d'eixir tot, perquè una volta més hem de tindre molt clar, i més que mai, després de tot el que ha passat en aquests 2 anys i la sentència, que els treballadors no som ni hem sigut els culpables d'esta situació, sinó que ha sigut el que té la gestió que ens ha tirat. Gràcies, companys. I demanar-vos, hem arribat així, el comitè d'empresa ha aconseguit arribar així per el vostre suport i aquest suport no té de faltar mai. Queda moltíssim que lluitar i anem a lluitar tots junts. RTBB no es va tancar. Representant els treballadors perquè des d'ahir dins, els 4 consellers de l'oposició, hem pensat en cada un de vosaltres, perquè una cosa és dir números i una altra cosa és veure-vos les cares. Vos estime